bon dia. L'autora local, Jessica Roca, està presentant el seu darrer llibre, Una posta o la pregària dels ateus, un recull de textos d'autoficció i prosa poètica nascuts del seu blog La Bústia Groga. A través de 52 narracions, l'autora reflexiona sobre la maduresa, la solitud escollida i el pas del temps trobant sentit en els petits gestos quotidians. Avui parlem amb ella sobre aquest nou llibre i el seu univers literari. Bon dia. Bon dia, Lola. Jessica, tornes amb Una posta o la pregària dels ateus, un llibre molt íntim que neix del teu blog i de 5 anys d'escriptura. Què t'ha portat a convertir aquests textos en un llibre? Doncs la veritat és que jo vaig escrivint sovint al meu blog, La Bústia Groga. Sempre he dit que ha sigut com el meu laboratori de lletres i escric de tot, assaig literari, poema, relats, narracions lleterístiques i un tipus de narracions que és com aquestes, que he seleccionat, és una selecció d'algunes narracions que he fet durant els últims darrers 5 anys, val? Què m'ha portat? Doncs que en aquests darrers 5 anys jo he patit una sèrie de canvis a la meva vida més forts, que ha sigut com una separació, la mort de la meva mare, poc abans la del meu pare, i això ha tingut com, evidentment, una influència en mi que m'ha marcat molt, i llavors m'ha portat a escriure de vegades una sèrie de textos que són els que he seleccionat per a aquest llibre. A priori, no tenia cap intenció de fer un llibre, vull dir, això ha sigut a posteriori, no? Que vist en perspectiva d'aquests 5 anys, doncs he volgut seleccionar aquests textos que són com més de tall poètic, excepte potser n'hi ha 4 o 5 que no, però que els he volgut introduir igualment. Són com textos més de tall poètic, que venen d'una reflexió que jo estic més en un estat meditatiu, es podria dir. Aquest llibre es mou entre l'autoficció i la prosa poètica. Com definiries tu mateixa aquest híbrid? Més que autoficció, jo directament diria que és autobiogràfic. No tinc por de dir-ho, és que és autobiogràfic. El que passa que sí que tenen un to per la meva manera d'escriure, que és com que agafa el meu flux de consciència i poso en allà, segons com queda, com abstracte, no sé com dir-ho, abstracte, però no, perquè parteixen des de gestos molt, molt quotidians, quotidians des de que jo em llevo a fer un cafè, estic cuinant un pastís o una lasanya per al meu fill, o surto a córrer. Des d'aquests gestos jo reflexiono, vull dir, sobre temes més profuns, es podrien dir, de la vida, sobre la mort, sobre la solitud, primer trobada i després escollida, sobre la separació, sobre el tema de l'amor també, no? De preguntar-me, faig tota una sèrie de preguntes que crec que, amb les quals tothom es troba, però que és com molt íntim, o sigui, són reflexions que una persona es pot fer des d'un estat molt, molt, molt íntim. Hi ha 52 narracions. Sí. Hi ha voluntat d'ordre o és més aviat un mosaic vital? No, tal com estan aquí publicades, van des de l'última, o sigui, a la primera que vaig escriure, per dir-ho d'alguna manera. Vull dir, no estan ordenades, no tenen cap ordenació. De fet, per exemple, aquí es veu molt, no sé si m'ho preguntaràs després, la decadència de la meva mare fins que va morir, el darrer any de la seva vida. I t'ho trobes al revés, vull dir, de fet, primer trobes la mort i després la decadència, no? No sé si en aquest cas potser va ser una errada, no vaig tenir cap intenció d'ordenar-los. Entrem que ja has fet amb la teva aportació, introducció, però anem a veure. Escrius explorant la teva vida des de la maduresa i la solitud escollida. Què significa per a tu aquesta solitud escollida? Doncs la llibertat. Vull dir, per mi és la llibertat, clar. Primer,
el fet d'una separació... Clar, és que amb això reflexiono molt amb aquest llibre sobre això, a través de mi mateixa i a través d'altres persones, com poden ser la meva mare, que hi surt també, que ella em pregunta, però ara com podràs viure ja sola en aquest pis? I jo li dic, no, sola no, vull dir, a mi mateixa, potser una persona de la seva generació no ho entenia, però jo ho visc des de la llibertat total i superfeliç. Vull dir que, clar, quan potser anuncies, no? O s'anuncia, parla de la solitud, no, de la solitud, però triada i de bon rotllo, o sigui que dona molt bon rotllo. Clar, no és igual parlar de la solitud escollida que no una persona que està sola però voldria estar acompanyada, no? Per tant... Sí, per mi és, ja ho defineixo amb algun relat, és la llibertat. És el màxim que t'acosta a la felicitat. En aquest cas jo, vull dir, amb la solitud, però la llibertat de les persones, en general, la llibertat d'expressió, la llibertat de no estar en una presó, per mi és el màxim al que pot aspirar una persona. Un dels eixos, i també ho has comentat, és la reconciliació amb el passat familiar. Escriure t'ajuda a entendre'l millor? Sí. No és terapèutic, O sigui, alguna vegada m'han dit, és terapèutic? No. Però entendre millor, sí. Jo crec que sí, perquè coses que en un passat tu et trobes en calent amb coses, o que tu no ets prou madur, tampoc. Després tu amb els anys, jo en aquest cas perquè escric, però una altra persona, alguna vegada parlant amb alguna germana meva, també m'ho ha dit, o sigui, ostres, ara entenc millor a la mama. O sigui, a mi em passa, però clar, jo perquè ho plasmo en un relat, però jo crec que són els anys els que t'ajuden a veure millor les coses i a entendre-les. Hi ha un relat sobre el dia del teu naixement, explicat per la teva mare. Per què era important incloure'l? Doncs perquè, com he dit, o sigui, això està dintre d'aquests 5 anys, en què ella va morir, vaig voler posar d'on vinc jo i explicat per ella. O sigui, per mi era important posar aquest relat aquí dintre, tot i que no és de caire poètic, però per mi era important posar-lo i veure d'on vinc, i les meves arrels, també d'aquí de Montmeló, i la meva mare, no? Aquest caràcter tan fort que tenia. O sigui, la meva mare té una presència en aquest llibre, també. Bueno, és que les mares tenen molta presència en la vida, no?, dels fills. Sí, exacte. I entendre, moltes vegades, fer aquesta retrospectiva, entendre d'on vens, també t'ajuda a tu a conèixer tu més i a saber com ets i com et desenvolupes, no?, en la vida. Vull dir, tot això és sumament important, penso. Defineix la teva identitat, sí. Un dels altres aspectes és que el llibre tracta la pèrdua i el pas del temps. Escriure sobre això és més una necessitat o una forma de posar ordre? És una forma de posar ordre. O sigui, jo soc molt metòdica, no a l'hora d'escriure, en aquest cas aquest tipus de relats, no, perquè em sorgeixen, com ja et dic, és com un estat meditatiu. Però soc molt metòdica en les meves rutines diàries que expresso en aquest llibre. O sigui, jo em llevo, faig el meu cafè, la meva lectura, surto a córrer, exactament faig això cada dia i es podria dir a la mateixa hora, o sigui, com un rellotge sense posar-me despertador. Es posa a treballar, torno de treballar, m'agrada posar tota la casa en ordre, tot això es va veient en aquest llibre. Llavors, parlar sobre això també m'ajuda a posar ordre. No sé, avui dia es parla molt, no?, de mindfulness, no?, també, però per mi això és el meu mindfulness, no sé, cadascú, jo sempre ho he dit, hi ha gent que puja muntanyes, però a mi l'escriptura, com la lectura, com el córrer, és una cosa imprescindible per posar ordre a la meva vida. No busco tampoc grans
grans coses literàries. O sigui, per mi, em va bé en aquest sentit. I en quin moment et vas adonar que el quotidià podia ser material literari? No sé, és que em surt natural. No m'he preguntat mai què pot ser allò literari o què no. A mi em surt natural perquè, clar, és que forma part de mi i parlo d'una cosa que no és que conegui, és que m'agrada plasmar-ho en el paper, però ho trobo com bonic. És que és una cosa bonica, les coses quotidianes nostres. Clar, un altre diria, bueno, cada dia fa el mateix, no? Jo tampoc escric cada dia un relat, però quan ho poso, no sé, ho plasmo d'una manera que sí que és material literari, és que ho és, no? No sé, et diria, per exemple, la Natalia Ginzburg, que és una escriptora italiana que també m'agrada molt. Ella també plasma molts moments quotidians, no? Tot i que ja estava més enfocada a la literatura, no? Però, no sé, ja et dic, és una cosa que no és que m'hagi adonat, no m'he plantejat, m'ha anat sortint sol, jo m'he assegut i el que em surt és com més material dieterístic. Sí, no és una cosa ordenada que tu diguis, no, mira, vull escriure sobre això, primer l'objectiu és aquest, ho faré amb aquests personatges, sinó que tu et poses allà davant de, no sé si escrius a l'ordinador o escrius a mà o tal, i van sortint coses, no?, que vas plasmant. Revises molt els textos? Aquests no. Quan he fet, en aquest cas, aquests no, vull dir, és com bastant, els escric i al moment els publico. Vull dir, és bastant immediat. Hi ha novel·la, hi ha assaig, i això ja sí que m'ho he de mirar potser a vegades més, no? Però això no. Però el que has explicat, escriure, és per tu una necessitat vital. També és una part de refugi? De refugi... No, jo crec que no. I ara no. La veritat és que darrerament... Avui he escrit un text que ho expressava, això, Tinc com la sensació de no escriure. A vegades em pregunten, estàs escrivint alguna cosa ara? I, bueno, però clar, després miro i dic, sí que vaig escrivint, perquè cada setmana vaig escrivint algun text. Però no tinc aquesta sensació. Per tant, no és refugi, és més una expressió, jo crec. Què t'agradaria que s'endugués el lector després de llegir el llibre? De llegir aquest llibre? Sí. Doncs mira, ahir em vaig trobar amb una amiga que em va dir, mira, que no... Diu, cada vegada que l'obro me'l vaig... O sigui, no l'acabo perquè m'està fent reflexionar. Em va fer molt contenta. Diu, és que el deixo, paro perquè és que em fa reflexionar. Ostres, arribar al lector d'aquesta manera, que tu el facis reflexionar i et porti a altres camins, que a mi m'ha passat amb algun autor, amb algun autor que he llegit, per mi és el màxim. O sigui, que et quedi alguna que et canviï a tu com a persona. O sigui, que t'arribi a canviar alguna cosa com a persona. Això, per exemple, amb un altre tipus d'escriptura, la Betty Friedan, no? Amb la seva mística de la feminitat, va arribar a canviar moltes llars, o sigui, moltes dones. I a mi també, jo la vaig llegir i també et fa reflexionar i després et fa portar a l'acció. Jo crec que això és el màxim. Jessica, també has escrit assaig i poesia. Et sents més còmode en algun gènere en concret? Assaig. Sempre que ho dic, ho tinc claríssim. Amb assaig literari, per exemple, és que jo ara em considero quasi bé més lectora, és com paral·lel, l'escriptura és com que aprofundeixes més en la lectura, no? És com una manera d'allargar la lectura que tu fas. I a mi l'assaig literari m'agrada molt. Faig un assaig literari no acadèmic, o sigui, però perquè jo m'assajo a mi mateixa. Ara, per exemple, tinc un assaig escrit, que no he publicat encara, de la Rosalía de Castro, de tota l'obra de la Rosalía de Castro, l'he llegida completa, però és una cosa que he anat fent durant anys, o sigui, no sé, al llarg de potser 10 anys, o que també no tenia un propòsit de fer un llibre, però al final m'ha quedat un llibre. Doncs clar,
llegint-la amb ella i assajant-la, també m'assajo a mi mateixa. I això em passa amb l'assaig literari, m'agrada molt, o sigui, m'agrada molt. Com els llibres ajuden a construir-se a un mateix, sí, no? Sí, i tant, és que és així. I clar, és trobar a l'autor que et porti, perquè clar, no tots poden arribar així, però jo clar ja tinc el Charles Bukowski, vaig fer un llibre que era d'assaig, en el seu moment, ara que ja l'he deixat com de banda. També és veritat que hi ha autors que tenen el seu moment i ja els has passat i després passes amb un altre autor, però clar, has de descobrir l'autor. Jo, per exemple, ara et parlaré d'un autor que aquí és molt poc conegut, que és en Josep Iborra, que m'estic llegint la seva obra, és un autor valencià que ja està mort, però també a mi quan jo el llegeixo és que m'arriba d'una manera que és el que t'estic dient, que per mi com a autora arribar així amb algú és el màxim. O sigui, encara que siguin poques persones. Però a mi això, per exemple, que em va dir ahir una amiga, doncs, ostres, em va fer molta il·lusió. I és que diu, claro, lo paro porque me hace reflexionar mucho. Bueno, jo crec que és una de les màximes, sí. Perquè remous per dintre, per tant, si tu la intenció és aquesta, d'alguna forma, i arriba alguna persona que li remou i que diu, ostres, doncs jo ara estic en aquest moment, això que m'està dient o això que estic llegint aquí em pot ajudar a també fer aquesta reflexió, la reflexió que sigui dintre del seu món íntim, evidentment és molt gratificant, penso. Sí, és així. Com diries tu que ha evolucionat la teva manera d'escriure amb els anys? Bueno, jo crec que m'he polit com a escriptora. Potser la lectura, l'anar llegint més, m'ha fet que m'hagi polit. Soc jo, perquè soc la Jessica, però jo crec que m'ha polit a nivell potser gramatical i de deixar-me més anar, també, sense por, i de creure-m'ho menys, perquè al principi era jo que anava una mica embalada i també estàs allò que no em publiquen i bueno, jo al final, com és una cosa que tampoc em guanyo la vida amb això, no? Ara estic en un moment que estic supertranquil·la, o sigui, estic supertranquil·la, vaig creant el que a mi m'agrada, ja et dic, ara fa poc he acabat aquest assaig de la Rosalia de Castro que tinc allà en un calaix, en un arxiu, i bueno, ja el mouré quan l'hagi de moure i publicar, però és que estic en un moment com molt tranquil·la, però sí que jo crec que, i tant m'he polit, o sigui, del primer que vaig escriure, 5 dones de veritat, ara el miro, bueno, que el miro és un dir, perquè jo no torno a llegir els llibres que he fet. O el de Ni un gram, clar, l'agafo i dic, ostres, jo ara no l'escriuria així. Però bueno, són etapes que vas passant. Jo crec que tots els escriptors han anat passant per etapes així. Et vas polint. Sí. Hi ha hagut algun moment, perquè parlem, has dit, no és autoficció, és autobiogràfic. Per tant, et desnudes. Sí, t'espulles. Exacte. Algun moment que hagis dit, això em dona rubor dir-ho? Bueno, és que no, els que he publicat aquí, vull dir, també m'ha ajudat, bueno, no m'ha ajudat, és que el tenir-ho també en allà en el blog tancat, i després aquí ho he fet en format llibre. Però no, perquè si no ja no mostraria. I les coses que no vull escriure, ja no, o sigui, no les escric, o sigui, no sé com dir-ho, hi ha coses que no tracto de la meva vida perquè considero que no, bueno, que les passo jo, vull dir, no, com a escriptora ni m'ho plantejo. No sé, el que plasmo aquí, que sí que és cert que és molt íntim, té una veu molt íntima, però no, tot i que sí que em despullo, o sigui, clar, vull dir, emocionalment, o sigui, tu et despulles, és com més pornogràfic això, que un que es despulla queda en pilotes, no sé com dir-ho, però no. Presentar el llibre a casa, el 9 d'abril, té un significat especial? Sí, venir aquí amb un meló, vull dir, em fa molta il·lusió, bueno, primera per la rebuda que he tingut sempre, que estic superagraïda, malgrat que ja fa molts anys que no visc aquí. Bueno, encara tinc el meu germà i la meva germana gran que hi viuen. I
després que ho farem a la Sala de la Concòrdia, a l'Ajuntament, que també estic superagraïda perquè és una sala molt bonica, i perquè ho faré amb les meves amigues íntimes, que és la Cinta Franco i la Sílvia Molins, l'actriu i periodista, que els hi vaig demanar si em podien acompanyar, evidentment m'han dit que sí, però és que a més són molt, molt, molt íntimes, em coneixen molt, i a veure què diran, saps? Perquè les vaig veure, potser vam quedar per sopar farà 3 setmanes o així. Els hi vaig portar el llibre i una llegirà textos i l'altra farem així com una conversa i em fa molta il·lusió. Sí, i clar, vindrà la família, i qui vulgui venir, germans, i sí, després farem una copa de cava que portarà el meu germà. La veritat és que em fa molta... O sigui, em fa més il·lusió això que si anés, jo què sé, a una llibreria a Barcelona, vull dir, les típiques presentacions que es fan, sí. I després d'aquest llibre has parlat d'aquest assaig de la Rosalía de Castro, alguna cosa més que estiguis treballant? No, així en projecte llarg, no. Aquest de la Rosalía que el tinc que moure i potser em tornaré a mirar, potser l'allargaré, no sé, si m'ho he de tornar a mirar. I després no, el que vaig fent aquí al blog i algun assaig literari que vaig fent. Clar, els assajos literaris que vaig fent en un futur poden esdevenir alguna cosa que no ho sé, però l'assaig literari doncs també el vaig tocant. Sí. Doncs moltes gràcies, Jessica, per acompanyar-nos i compartir amb nosaltres aquesta mirada íntima, aquesta veu pròpia sobre la vida de forma tan honesta. Gràcies a tu, encantada. La llum del teu mirar és omplir la meva vida. Si em volguessis estimar, ma il·lusió fora complida i viuria tan content i en mon rostre s'hi veuria la llum de l'agraïment i a tota hora cantaria una cançó pels teus rulls que jo mateix et faria, una cançó pels teus ulls perquè enmig de tants esculls ells fossin la meva guia. Rosó, rosó, llum de la meva vida. Rosó, rosó, no desfacis ma il·lusió. Presoner en tots moments de la teva veu tan clara que allunya els mals pensaments i la bondat sols empara, perquè és fresca i és suau i és un doll de poesia i s'assemblen al cel blau i el cor ens dona alegria. Doncs ja que em tens presoner